gràcies al Solar Corona, avui, 31 de maig del 2014, la plataforma Ciutat Vella Batega, junt amb Escola Valenciana, Ciutat Vella Batega és una associació que aplega diferents entitats i col·lectius del districte. Hem organitzat aquesta jornada de festa i de mobilització amb un únic objectiu: reivindicar l'escola pública i en valencià, la nostra escola. Al llarg dels darrers anys, les retallades han colpejat molt durament l'ensenyament públic. Augment del nombre d'alumnes per aula, disminució del sou del professorat, tancament de línies, sobretot en valencià, i finalment tancament d'escoles. La situació anterior a aquest període de retallades no era, però, la millor possible. Les nostres institucions educatives han afavorit decididament l'ensenyament concertat, majoritàriament vinculat a l'Església Catòlica, i molts dels recursos que haurien d'haver anat a l'escola pública han acabat en mans privades per finançar projectes educatius conservadors que, a més, discriminen la nostra llengua. En la pràctica, la decisió de no apostar per l'ensenyament públic implica la pràctica inexistència d'escoletes infantils públiques de primer cicle, l'excés d'oferta de places escolars en centres religiosos i l'estat ruïnós de molts públics, com va passar fa poquet a l'Escola Cervantes. A Ciutat Vella, per exemple, només hi ha un col·legi públic, el Santa Teresa, que unit al Cervantes, de què parlàvem adés, reduís a 2 els centres on les xiquetes i els xiquets del districte poden estudiar en valencià. Les persones i entitats que formen part de Ciutat Vella Batega estem compromeses amb una escola innovadora, inclusiva, igualitària, respectuosa i crítica, que forme persones lliures amb el criteri i que garantisca que la nostra llengua i cultura siguin transmeses a les pròximes generacions. I aquest model passa necessàriament per l'educació pública en valencià. Per tot això, seguirem treballant per a defensar la nostra escola pública i en valencià, amb la qual podrem fer dels nostres barris un lloc millor per a viure. A Ciutat Vella, escola pública i en valencià.